És important que, ara més que mai, posem en pràctica tots els valors que ens va ensenyar Don Bosco, aquells dels que tant parlem a l'escola. També us animem a que feu les activitats que us proposem des de l'escola. Ens permeten enriquir-nos, avançar, no aturar-nos, créixer i desenvolupar-nos com a persones. Aprofitem el temps per llegir, per jugar, per cuinar. Fer manualitats, construccions, ballar... Fer exercici, experimentar, ajudar a casa. És important que veiem el millor que tenim dins. I estem segurs que des de casa també sabreu fer. Recordeu que tot i estar separats físicament, estem junts en tot això. La casa de tots els alumnes de l'escola connectada. Així és, tots junts formem un bon equip, una gran comunitat, en definitiva, una família. Estem segurs que tot anirà bé. Us enviem una forta abraçada virtual però sincera, amb tot el nostre amor. Me caen a los vecinos. Venga, vale. És important que ara més que mai el faig, estigues quiet, carinyo. Recordeu que tot i estar separats físicament, estem junts. Estem segurs.